Eugenio Llerena, president de l'Associació d'Equatorians, assegura que aquest nou retard no és de moment gaire preocupant, tenint en compte que fa anys que esperen que s'obri l'oficina. Llerena assegura, però, que actualment per renovar la targeta de residència es tarda de vers un any. La burocràcia, pues esto se vaya eliminando, ¿no? O sea, directamente es la oficina quien va a atender en todo lo que, en todo y cuanto sea necesario en esta documentació. Actualment els tràmits en matèria d'estrangeria els gestionen la Policia Nacional i la delegació del govern. La directora insular de l'Estat ha assegurat al programa d'IV3 Ràdio enmig dels freus que l'oficina d'estrangeria serà per fi una realitat al mes de setembre. Teníamos que dotarnos del personal, formarlo. No ha sido posible llegar al 9 de julio, pero estamos absolutamente seguros de que llegaremos para el 1 de septiembre. La directora insular de l'Estat ha assegurat a més que aquest nou retard es deu en part al fet que han d'acabar de formar la gent que treballarà a la nova oficina.